Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. En esta setmana on l'actualitat política, l'agenda, l'està marcant un poc més cap allà, des de la Comissió i el Consell, on s'està duent a terme aquesta negociació per veure què passa amb la proposta d'acord entre la Unió Europea i Turquia, aquesta proposta que tractaria refugiats sirians i d'altres països com a una mera mercaderia que podrien ser retornats, sense tenir en compte que són persones i que tenen uns drets fonamentals, un dret d'asil i de refugi que estan garantits per normes internacionals i que aquest acord no respecta. Per això s'ha llançat aquella campanya dels Dies Negres d'Europa en la que nosaltres estem participant. Ahir estiguem manifestant-nos amb altres col·legues i amb bona part de la ciutadania davant de la Comissió i del Consell per exigir que aquest acord de la vergonya no es duga a terme. Veurem què passa, la situació és molt preocupant i, òbviament, el que està en joc són les bases morals i ètiques d'aquest projecte d'Unió Europea. Estarem vigilants i estarem, naturalment, participant en totes les campanyes que es facin per evitar que allò es duga a terme. I vull parlar-vos també d'un tema que segur que us interessa molt, que és l'anomenat TTIP, el Tractat Transatlàntic de Lliure Comerç entre Estats Units i la Unió Europea. Per primera volta hem tingut, per fi, una audiència dedicada específicament al tema, sí, a Brussel·les, i va ser dins de la Comissió d'Agricultura, en la que sabeu que jo participe. Vinguin dos experts que estan en la Comissió Negociadora a intentar calmar-nos. Sabeu que hi ha un informe oficial de l'Agència d'Agricultura dels Estats Units que valora les possibilitats d'este acord i que diu claríssimament que sempre el més beneficiat seria Estats Units d'Amèrica, que sempre la seva agricultura, que és una agricultura extensiva, que és una agricultura que no respecta les normes fitosanitàries, ambientals que tenim en la Unió Europea, seria la més beneficiada. Doncs bé, sense intentar calmar, es va dir que aquest informe estava fet en paràmetres que no eren reals, que la Unió Europea mai rebaixaria els estàndards sanitaris o ambientals i que, per supost, no anàvem a deixar entrar ni les seues carns hormonades ni tampoc els productes transgènics. Però no se'ls va donar cap resposta concreta a les preguntes que feren, tot van ser baguetats i en cap moment es va desmentir que aquest informe no fos un informe oficial, que de fet és un informe oficial. No es va poder aclarir si en realitat aquests estàndards no se van a rebaixar perquè l'informe oficial dels Estats Units contempla que sí, es rebaixaran. Per tant, aquesta audiència, en lloc de tranquil·litzar-nos, el que va provocar va ser tot el contrari, que es quedarem molt decebuts i que es quedarem encara més alerta. La veritat és que les coses estan molt complicades, la informació és molt poca i, per tant, nosaltres vam continuar estant molt alerta. El tractat internacional, en aquests moments, tal com està plantejat, és una amenaça per a la nostra agricultura, per a una agricultura de base familiar, per a una agricultura amb una qualitat ambiental i social cada volta major, que és el repte d'Europa. Per tant, anem a continuar defendent-la i anem a continuar oposant-nos a aquest tractat que no ens ofereix res de positiu, res d'estimulant. Continuarem alerta, així, en el Parlament Europeu, en Brussel·les, en el vostre Parlament.